Hola, soc Julio, un guia de Casa de les Punxes. Estem aquí a una de les escales de les tres cases de les germanes Terrades. En aquest cas, vull que vegin l'esgrafiat, que és una tècnica molt utilitzada al modernisme. Aquí en Barcelona, l'esgrafiat té un to més personalitzat i en aquest cas podem veure que representa magranes. Les magranes normalment són un símbol d'abundància, de poder i de realesa. En aquest cas, pot ser que sigui un simbolisme de realesa per aquesta part que simbolitza la corona antiga. També està acompanyada per flors que representen també la flor de l'ametller. Enric Montserrat, que és el que s'encarrega de fer tot el disseny de la decoració de la Casa de les Punxes, sobretot de la natura, utilitza molt aquesta flor per representar la primavera i donar un to més bucòlic a tota la casa. I fa companyia, tota la natura fa companyia a la gent que viu a dintre de la casa.